Tenir una bona idea i il·lusió per tirar endavant un negoci no sempre són garanties de futur. Els emprenedors han estat la base fonamental del teixit industrial del país. Actualment, i malgrat els mals indicadors econòmics, l'aventura empresarial continua sent una sortida en positiu al panorama econòmic mundial. Des de l'àrea d'autoempresa del Consell Comarcal del Berguedà, es dona suport als emprenedors amb ganes d'iniciar un nou projecte. En principi hi ha dues línies que et podem orientar. Amb aquest primer pas, el que hauríem de tenir un cop ja tens la idea per començar a muntar el negoci, hauríem de buscar quines són els avantatges que tu tens sobre aquest negoci i aleshores reforçar tot el tema amb subvencions que hi puguin haver-hi al mercat i qualsevol cosa que et pugui beneficiar. I després una altra cosa que és molt important és un cop des d'aquí ja tens aquesta informació, t'adrecem amb el full de ruta a seguir des del moment que comences, des que et dones d'alta dels autònoms, quins passos tens que fer per tramitar qualsevol de les actuacions que hi ha dintre de la formació de les empreses. En Dalvir Singui és un emprenedor que ha decidit iniciar un nou projecte, un restaurant de cuina hindú a la ciutat de Berga. En Dalvir va adreçar-se al Servei d'Autoempresa del Consell Comarcal per orientar-se i formar una estratègia per iniciar la seva activitat professional. Quan es comença un projecte cal tenir molt clar a què ens enfrontem. Són molts els emprenedors que tenen bones idees, però acaben fracassant per no tenir ben clar els passos que cal donar en els primers temps de funcionament d'un projecte. Una de les coses, en principi, que hauries de saber és quina idea tens. Hem de buscar una idea per començar a treballar. Qualsevol persona que munti alguna cosa primer hauria de conèixer una miqueta el tema en el que es vol aprofundir o simplement tindre una idea innovadora que en aquest moment no n'hi hagi al lloc o que es pugui trobar algun rescull per tirar endavant. L'assessorament als emprenedors no només consisteix a facilitar-los la tasca burocràtica. Cal donar a aquests emprenedors una formació en els passos que han de seguir per tal de fer viable el seu projecte. Podem donar nosaltres diferents ajuts, sobretot a l'immediat, el que és directe és el d'assistència tècnica. L'assistència tècnica és important per poder-te anar-te guiant a dintre de tot el diguem-ne lío que comporta muntar una empresa, sobretot per als emprenedors, que és la primera vegada que es posen en aquest tema, doncs desconeixen moltes d'aquestes coses, no? I aleshores nosaltres et podem assessorar i guiar amb aquesta assistència tècnica. Pràcticament a tot arreu, a totes les subvencions, a totes les coses que es puguin demanar, quasi bé tot passa per un pla d'empresa i un pla de viabilitat. En aquests moments el Consell Comarcal està dintre del que és xarxa Inicia i som dels autoritzats per poder certificar aquests plans de viabilitat. No és garantia 100% que després amb el pla d'empresa l'assumpte ho tiri endavant, però si més no hi ha hagut un estudi previ conforme la idea aquesta emprenedora té unes certes garanties de tirar endavant. El pla d'empresa recull tota la informació de l'empresa, recull la presentació del treballador i recull una miqueta les línies directrius de cap a on vol anar. Possiblement les idees més brillants tenen plans d'empreses més brillants també i molts plans d'empresa solen ser bastant mediocres. És una mica, com dir-te, desil·lusionar en l'emprenedor que et ve, però sí que li hem fet veure a vegades que començar el negoci amb uns papers que et porten econòmics que diuen que tindrà que pagar 2.000 euros mensuals per al lloguer d'un restaurant, doncs possiblement pugui dir-li és que t'estàs hipotecant, quantes Coca-Coles has de vendre, quants menús has de fer per pagar 2.000 euros i que et quedi el que tu vols, és una feina per tu. Montfamiliar és un projecte iniciat fa uns mesos per Maria Monagal, una extreballadora assistencial que va decidir iniciar una nova etapa com a emprenedora en un sector cada cop més sol·licitat, com és el de l'atenció familiar a gent gran, nens i persones amb mobilitat reduïda o afectats per algun tipus de malaltia. Abans aquí hi havia hagut una altra empresa, les coses no van funcionar com eren degudes i vaig dir de provar-ho nosaltres.
A més, jo ja feia molts anys que em dedicava a cuidar persones grans i bueno, vaig dir, provem-ho, es pot provar i és emprenedor, mai no... Aviam, tant et pot sortir bé com no. Era un problema per mi i vaig pensar que, bueno, provar-ho. En el sector de l'assistència personal, calen resoldre un munt de problemes administratius i burocràtics per regularitzar l'activitat econòmica i són molts els entrebancs que un emprenedor ha de superar per tirar endavant la seva idea. Les ajudes de l'administració no sempre hi són i disposar d'un servei d'assessorament i guia és molt ben valorat per a aquests joves emprenedors. Bueno, nosaltres vam anar allà per demanar informació com muntar una empresa, no en teníem ni idea i bé, ens van explicar els tràmits que necessitàvem, ens van aconsellar, llavors vam fer una entrevista amb l'assistenta del Consell Comarcal, també li vam exposar la nostra idea, li va agradar i bé, a partir d'aquí ja vam anar fent un seguiment amb totes les assistentes, visitant a totes les assistentes dels pobles, perquè creiem que era important que ens poguessin conèixer. Treballar per compte propi implica una sèrie d'avantatges i inconvenients a l'hora de posar en funcionament el projecte. En molts casos, no dependre de tercers per decidir és fonamental en el moment d'iniciar un projecte propi. Avantatges són molts perquè pots conèixer millor a la persona, coneixes molt bé a la persona que tu estàs fent el servei i no estàs coaccionat per una persona que tinguis a darrere que t'ha d'anar dient com has de fer les coses. Hi ha gent que sí que ja té una idea, que s'ha assessorat prèviament, ha mirat per internet, i altra gent que simplement pregunta què pots fer per ells, quines ajudes hi ha, quins temes, i llavors els comences a adreçar una miqueta amb aquest món. Una de les altres coses que es fan des d'aquí al Consell per ajudar-los és, a més de l'assessorament tècnic, és la formació. Estem conjuntament amb el Consorci de Cercs fent, diguem-ne, tallers i sessions informatives o tallers dirigits exclusivament pels emprenedors amb matèries o temes que els poden ajudar per la seva empresa. Des de l'àrea d'autoempresa del Consell Comarcal del Berguedà es fa un seguiment dels emprenedors per tal d'assessorar-los en el moment més crític, quan el projecte ja ha començat, però arriba el moment de quadrar les comptes. Tothom en algun moment determinat té una idea, però després tot això té uns costos, té unes despeses, no? I aleshores és quan realment, si nosaltres podem saber si el que estem fent o el cap on anem és un negoci o realment no és un negoci, o és el negoci que se'n diu aquí dalt del Robert i les cabres. Per tant, és quan comencem a tirar de calculadora, quan comencen a sortir els primers problemes. Malgrat els indicadors monetaris i la sinergia negativa del creixement econòmic, l'emprenedoria continua sent una sortida viable i segura per tirar endavant. Si ets emprenedor i agafes una cosa com és ara nosaltres amb els avis o amb nens, a veure, avis sempre n'hi haurà i algú els ha de cuidar. Una altra cosa és que agafis un altre tipus de negoci, un bar o un altre negoci que la gent no necessita, però sí, jo ho aconsellaria. És més, per un mateix, sí. Eines com el Pla d'Empresa i el Servei d'Assistència i Formació a Emprenedors de l'àrea d'autoempresa del Consell Comarcal del Berguedà poden ajudar a fer realitat molts projectes personals que poden reconstruir el teixit industrial de base i pilar bàsic de l'economia del país, les petites i mitjanes empreses.